El dia de les eleccions sindicals és un moment molt important, perquè tries qui vols que et representi al comitè. Per un conveni de residències que ens dignifiqui com a professionals. Una atenció individualitzada requereix d'unes ràtios més justes. Davant de les injustícies, la nostra resposta serà la solidaritat, el conflicte i la mobilització de la plantilla. Som un altaveu a l'hora de defensar els teus drets. No als contractes de baix rendiment. Volem cobrar el salari mínim com a mínim. No tenim cap mena de por, complexa o vergonya a l'hora de dir o denunciar. La lluita col·lectiva dona fruits. I som per guanyar drets, perquè som un sindicat de contrapoder. La nostra lluita és la nostra dignitat, contra l'abús de poder. Tot no val perquè ens poden fotre un cop de pau. Lluitem amb tu, lluitem amb tot. Ja no s'alimenten molles, volem el pa sencer. Indicant únic. Amb el vot tens el poder de canviar les coses.